faig dues propostes. Dos llibres que són d'autors catalans, que tenen en comú que són importants, jo crec que dintre de la literatura catalana, però que són molt actuals. Són aquests dos llibres. Sobre la terra impura, del Melcior Comas, i El cel no és per a tothom, de la Marta Rojals. Tots dos són autors coneguts, que segurament ja heu llegit alguna altra cosa d'ells, i que han fet novel·les d'entitat. Per tant, són dues propostes que crec que pel confinament ens serveixen, perquè són extenses i per tant ens donen moltes hores de lectura, però són d'aquelles lectures de les quals no et canses, que sempre tens més ganes de llegir, que la trama no s'enganxa mai, que sempre avança, que sempre et va donant petites dosis que fa que tu vulguis llegir més i per tant crec que això és molt important. Parlem potser una miqueta de cadascun, del Melcior Comas. Ja coneixem altres obres, obres premiades. Ens dona una visió bastant interessant de la societat mallorquina i a més amb un punt de vista sempre molt irònic, que és una característica força habitual en les obres del Melcior Comas, i entrelligada de manera que sempre tenim aquestes ganes de continuar llegint. L'altre, El cel no és per a tothom, de la Marta Rojals, segurament molts ja heu llegit Primavera, estiu, etc., o fins i tot l'altre, que són les dues obres anteriors de la Marta. En aquest cas, jo crec que segueix una miqueta el patró de les altres obres, és a dir, és una obra de personatges, en el qual els sentiments, les emocions, el seu punt de vista és molt important. Sempre estan entrant i sortint personatges que modifiquen la manera de ser, la manera de pensar dels protagonistes, que són dues germanes. Res més, espero que passeu un bon Sant Jordi confinat, esperem que el puguem tornar a celebrar, com diuen, de cara al juliol, i que puguem tornar a sortir al carrer i fer el que ens agrada fer per Sant Jordi, que és aquest contacte directe entre autors i lectors de la Diada de Sant Jordi.